Els milers de persones que cada dia passen pel carrer Agustí Viñamata ja ho poden fer d'una forma més còmoda. L'ampliació de la vorera nord ha servit per donar més protagonisme als vianants. Un exemple, segons el mateix alcalde, d'un carrer que necessitava d'una intervenció. Volem una ciutat per caminar, una ciutat per desplaçar-se amb tranquil·litat, una ciutat amable, i això exigia aquesta operació d'ampliar voreres per connectar ja amb les voreres que vam ampliar al seu dia, en el passeig de la muntanya, i les que vam ampliar al carrer Girona. I alhora també aquest itinerari que ens porta cap al centre, cap a un espai amb una illa de vianants que té doncs, molt de moviment i que el que fa és donar aquest espai vital a la ciutat. No? Aquest dissabte s'ha fet la passejada inaugural de la reforma d'aquest popular carrer, conegut antigament amb el nom del carrer dels Caputxins. Els veïns són els primers en celebrar la reforma. Hi havia un personal molt bo, jo crec que el meu punt de vista, i el dono el meu punt de vista com a arquitecte, que vull dir, he vist com treballava la gent. Llavors el curs era el normal, el d'anar, si treus una pedra, no saps mai que tens sota una pedra, si es té que reparar o no es té que reparar. Llavors les obres han anat bé i ara tenim un trànsit tan fluid com abans. La inauguració ha servit també per veure com ha quedat aquest tram del carrer Enginyer, que fa poc que també s'ha reformat.